I ara sí, ja la sisena jornada. Aquesta setmana el nostre viatge setmanal l'hem fet al Narcís Sala. Festes de la Mercè, derbi de la ciutat de Barcelona, ambient de luxe al Sant Andreu Barça Atlètic. Hi havia un sorteig per als socis andreuencs de 7.200 euros, però no calia que s'animés el partit des de fora. Ja es va fer des de dins perquè el maig va ser dels que fan afició. 3-2 per als de Nacho González. Sant Andreu és, des de fa 112 anys, un dels districtes de Barcelona, situat al nord de la ciutat. L'antic poble de Sant Andreu de Palomar és al centre del districte i és accessible per les sortides 1 i 30 de les rondes. Amb tot, com que és difícil aparcar-hi, us recomanem que per anar al Narcís Sala feu servir la línia 1 del metro, estació Fabra i Puig, o la Rodalies Renfe, estació Sant Andreu Comtal. Algunes línies d'autobús que us deixen més a prop són la 26, la 34 i la 35. Sant Andreu manté molts dels espais i dels costums, com els Tres Tombs, que deixen clar que es manté com una entitat diferenciada dins de la ciutat de Barcelona, amb un teixit associatiu molt fort. Això també es nota en la unió esportiva i en l'ambient dels partits. L'horari de les 12 del migdia i la situació cèntrica del Narcís Sala permet que molts vilatans puguin anar abans del partit a fer el toc als bars que hi ha a prop del camp. En molts d'aquests locals queda clar amb fotografies de totes les èpoques que són un lloc de reunió quadribarrat. L'Austràlia i el Marienplatz, conegut com la Rosa, són el centre de reunió dels seguidors andreuencs, com per exemple els de la penya Nucli Fènix. Som el tercer equip de Barcelona, que estaria abans el Barça l'Espanyol, però bueno, al ser un poble i tal, doncs molta gent s'ajunta, ens coneixem molt entre nosaltres i bueno, ja és com d'això, no? De vindre cada diumenge aquí a veure el Sant Andreu. I és un equip que es fa estimar, la veritat. O sigui, bueno, portem les 4 barres, que també és un símbol. I no sé, és viure-ho. L'entrada per al derbi valia 10 euros la general i 20 euros la tribuna. L'afluència d'espectadors, més de 2.000, va ser de les millors de la temporada. Potser perquè ahir algú podia sortir del Narcís Sala amb les butxaques plenes, ja que se sortejava un premi de 7.200 euros entre els socis. Va sortir el número 14.629. El guanyador té 3 mesos per reclamar. Els que van tenir pressa per reclamar els 3 punts van ser els dos equips. El Sant Andreu va agafar la iniciativa en els primers instants, amb Fran Piera i Pere Tarradellas com a principals creadors de perill. Però els de Luis Enrique van picar primer. Minut 20, xut del Bisoniema, que va sorprendre fins i tot la nostra càmera. Lluny d'ensorrar-se, però, els de Nacho González van mantenir el ritme i a més van tenir la sort d'empatar de seguida en aquesta assistència d'Héctor Bueno culminada per Queco, en el minut 22. Fins al descans, de fet, els locals van mantenir el domini i acabarien avançant-se en el minut 41, després d'aquesta jugada de Fran Piera, que va rematar amb pentes i rodolons Alfredo Mayordomo, Mayor. En canvi, la segona meitat va començar amb color barcelonista i un exjugador del Sant Andreu fins l'any passat, Edu Oriol, va posar a prova Morales. Fins que en el minut 59, el Bisoniema va tornar a aparèixer per marcar un golàs, aquest en què supera el porter local gairebé sense angle. L'equilibri de forces estava clar i el partit es podia decidir en una acció puntual. Hi havia de ser un gol d'un ex, xut de Queco, rebuig de Rubén Miño i tot i l'eufòria d'aquest seguidor els podem dir que és Lanzarote qui acaba marcant. Bastante satisfecho, 7 puntos en 3 partidos y 2 partidos de ir Badalona y Barça, pues la verdad es que para estar muy orgulloso, ¿no? ¿Os acordáis que dije que el San Andreu iba a hacer entre los 4 primeros? ¿Fallé o no? No. ¿Nos habíamos apostado algo? No. Me parece que no. Vale. Pues este año vuelvo a decir... ¿no? Claro. Pues este año vuelvo a hacer el mismo vaticini, ¿vale? Els seguidors andreuencs es van endur l'alegria dels punts, però no encara el llibre oficial del centenari del Sant Andreu, que es va presentar divendres. Serà a partir d'aquest dimarts que es podrà adquirir a les oficines del Narcís Sala.